Benvingudes i benvinguts a una nova entrevista del Trencant Distàncies. Avui comptem amb la Marisa Huerta. Ella és administrativa del Servei de Diagnòstic per la Imatge i Medicina Nuclear de l'Hospital del Mar i a vegades la figura del personal d'administració té poca visibilitat i en canvi té un paper imprescindible en el funcionament del servei i amb la gestió i organització de proves dels centenars de pacients que passen cada dia pel centre. A més, ella ens podrà parlar de l'abans i l'ara perquè porta 37 anys dedicada a l'àmbit administratiu del sector de la salut. Així que comencem. Marisa, benvinguda. Moltes gràcies. Doncs vinga, explica'ns quines són les teves tasques en un servei de radiologia i medicina nuclear. Bueno, hi ha moltes tasques diferents. Ens encarreguem de la programació de les diferents proves, de les diferents seccions, com ara el TAC, les ecos, les mamografies, les radiografies. Conjuntament amb els radiòlegs fem programació de proves més importants que tenen que posar al protocol i també atenem programació, diferents secretàries d'altres serveis, programem les proves que ens demanen i també el tema dels circuits de diagnòstic ràpid, que és una tasca que tens que fer més a prop de les coordinadores dels diferents circuits i també l'atenció als pacients, que pot ser telefònica o també personal, no? I, bueno, la veritat és que el que més m'agrada és que no és rutinària, hi ha moltes feines diferents i cada dia és diferent. I cada dia tens que resoldre temes importants, no? Ara mencionaves els pacients, no? Vosaltres al final sou el primer contacte amb el pacient, tant per potser moments bons i moments més complicats. Quines habilitats creus que heu de tenir en aquest context? Doncs una miqueta el saber escoltar, l'empatia i saber dirigir a la persona què és el que vol i ajudar-la en el que necessita, diguéssim. Moltes vegades sou aquesta figura segurament d'escolta i d'assessorament que és tan necessària i tan agraïda. Sí. I com ha evolucionat el rol de les administratives al llarg dels anys? Tu creus que s'ha professionalitzat o hi ha més visibilitat? Què en penses? Sí, s'ha professionalitzat més i com ara la carrera de documentació i arxiu clínic i properament es posarà com un tercer grau administratiu, però de serveis mèdics, diguéssim. Doncs aquesta part també és important d'aquesta professionalització. I tu portes 26 anys treballant aquí a l'hospital. Quines experiències t'endús de tota aquesta trajectòria? A veure, són 37 a l'IMAS, que és tots els hospitals, i a radiologia 26. Sí, bueno, moltes. Des del començament, que tenia moltes ganes, era molt jove, i era un servei que no coneixia de res, l'àmbit de la sanitat, i vaig començar amb moltes ganes i he anat per diferents puestos i cadascú tenia unes coses diferents, no? I cadascú t'aporta una cosa i al final és tot això que t'enriqueix una mica, no? I tant, i si t'haguessis de quedar amb un record, amb una experiència viscuda, quina seria? Em va agradar molt quan vaig començar, que tenia moltes ganes i tenia la possibilitat de fer moltes coses i veies que era un lloc on podies anar canviant de feina i millorant. I després també quan estava a radiologia, que ja tens una atenció amb el pacient, li ajudes a programar coses, una persona em va dir temps després que l'havia ajudat a salvar el ronyó i en aquell moment
no en tenia, no sabia de què em parlava, no? Pues, diu, sí, perquè tu em vas dirigir, em vas ajudar i gràcies a això es va accelerar tot i em va fer molta il·lusió, no? De veure realment com acabava la nostra feina, no? Perquè a vegades ho veus per sobre, però no tan... No, clarament aquí l'impacte positiu cap al pacient realment són missatges que s'agraeixen molt. Sí. I què li diries a la Marisa de finals dels anys 80, quan va començar a treballar? Quin missatge li diries? Bueno, li diria que és un àmbit molt enriqueix, que t'enriqueix molt perquè estàs tratant amb persones, ajudant-les, el tema de la sanitat, que ha evolucionat molt, que gaudeixi del dia a dia, perquè a vegades no ens donem compte, no? Que de la nostra feina, de lo important que és, dels canvis que tindrem, tant tecnològics com de personal, que viurem coses complicades, però que tot això t'enriqueix molt. Doncs ara fem un tomb, ja hem conegut una mica la Marisa en l'àmbit professional i ara et volem conèixer una miqueta més en la teva vida personal. I un cop surts de la feina, què li dediques al teu temps lliure? Bueno, m'agrada fer ioga, m'agrada passejar, m'agrada anar al cinema. Jo visc en un poble, a Sitges, ja tenim el mar molt a prop, la muntanya, i aprofitar això, també, el temps lliure. Quina sort, tenir el mar tan a la vora. Sí. I ens has parlat del ioga, quins beneficis t'aporta el ioga? Bueno, el ioga a nivell físic t'ajuda a estar en forma, no? I després a nivell mental desconnectes de la feina i et va molt bé, el relaxa, va molt bé. I també ens parlaves del cinema i vivint a Sitges, no? També és una ciutat que el cinema el teniu molt a mà. Ens recomanaries alguna pel·lícula o alguns actors preferits? Sí, bueno, jo soc una miqueta clàssica, m'agrada molt Memòries d'Àfrica, tipus Orgull i Prejudici, i els actors, no sé, jo diria el Robert, m'agraden més els d'abans, el Robert Redford, la Keira Knightley, la Meryl Streep, i també m'agraden les pel·lícules tipus misteri, tipus L'Assistenta. Molt bé, doncs prenem nota, posem aquestes recomanacions a la llista. I ja anem acabant, Marisa, i una miqueta sí que et volíem dir, ara amb la jubilació a tocar, que ja et queda molt poquet, a què li dedicaràs el teu temps lliure a partir d'ara? Bueno, volia fer una mica de... continuar amb el ioga, provar una mica del pilates de màquina, que m'han dit que va molt bé pel tema de fer força, i viatjar. M'agrada molt fer viatges i potser el proper sigui Sicília, Itàlia o Grècia, no sé, una cosa d'aquesta. Bueno, ja tens plans a l'horitzó, no estaràs parada. També posar-me al dia una mica amb l'anglès, que tot això l'he deixat una mica de banda, i una mica de ball. També m'agrada zumba o ball. Déu-n'hi-do. Sí. Molt bé, doncs Marisa, ja hem acabat. Nosaltres et donem les gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Et desitgem que aquesta recta final de la teva trajectòria professional que vagi tot molt bé, però sobretot et desitgem que gaudeixis molt d'aquesta nova etapa que comences. Moltes gràcies. I res, i nosaltres ens acomiadem i ens tornem a veure en el proper Trencant Distàncies.